Benvinguts i benvingudes. Bona tarda. A veure, fa il·lusió presentar aquest llibre. I fa il·lusió el context. M'havia preparat per parlar del llibre, però aquest migdia he decidit canviar-ho i parlar del context. I el llibre l'explica ell, que el sap millor que jo. Val? Ell és l'Albert Luque, que és l'autor del llibre, i jo sóc el Xavi d'Agitat Gràcia i del grup excursionista l'Albada, que junt amb la llibreria Taifa organitzem l'acte. La primera cosa que volia parlar, i potser queda una mica així, però és de les llibreries. I volia parlar d'una llibreria com la llibreria Taifa i com moltes altres que tenim aquí al barri, que en aquest moment, per exemple, que venen festes de Nadal, hauríem de tenir molt clar que s'han de potenciar. O sigui, una cosa és tindre un magatzem de llibres i vendre llibres, i una altra cosa és ser llibreter, és estimar-se el llibre i és estimar-se el que hi ha darrere del llibre com a cultura, com a element de força, de canvi i tal. Llavors, les llibreries aquestes del barri, i aquí al barri tenim la sort que en tenim bastantes, Taifa la primera, que a més ens deixa la sala per fer les presentacions més d'una vegada, però també Capicua, o la Caníbal al Camp d'en Grassot, o el Darull, o l'Obaga, són una riquesa que cal preservar i que a més a la que hem d'estar agraïts com a element cultural, que moltes vegades parlem de, no sé, de l'Ateneu, de l'organització, de tal, però aquestes llibreries formen part d'aquesta xarxa cultural i són molt importants. Ja una segona cosa, o sigui que d'entrada parlem d'això, que gràcies per existir, Jordi. La segona cosa és parlar de l'existència d'aquells, perquè jo crec que hi ha aquell poema de León Felipe que cada vegada el repeteixo més, aquella del que no hay locos, ya no hay locos, ya no hay locos, ya no hay locos en España. I sí, sí, encara hi ha locos que estem, per exemple, avui aquí, o que es dediquen a editar llibres. I editar llibres no com a gran negoci ni com a gran editorial, sinó com a petites editorials que estan publicant a gent jove, a gent alternativa, que estan recollint mirades que no recull ningú i que a més ens fan petites joies, com aquest llibre que presentem avui, i que permeten que es difonguin i que surtin. Aquest llibre s'ha publicat a Toledo, no? Això sí. Seria, són la gent de Piedra Papel. És una petita editorial, però si entreu per internet mireu el fons que tenen. Llibre sobretot sobre feminisme, sobre esport, esport alternatiu, sobre algunes coses de memòria històrica, poesia, contracultura. Com aquesta editorial, com a Piedra de Papel, que hem de difondre i hem d'ajudar a que funcionin, tenim a Calúmnia, a les Illes. Aquí a Barcelona tenim Descontrol i tenim Virus. Tenim a Lo Diable Gros, al Priorat. En tenim tota una colla d'editorials que tenen, que ens faciliten, junt amb aquestes llibreries que a més tenen aquests llibres i els difonen, permeten la creació d'una xarxa cultural alternativa, més els ateneus, els centres i tal. I aquesta és la segona cosa de parlar. La tercera és que aquest acte, a part de la llibreria Taifa, l'hem convocat com a Agitat Gràcia, i Agitat Gràcia és un grup que neix com a grup de cultura de l'Ateneu Llibertari de Gràcia, i que es planteja una cultura sense censures i la presentació de llibres que durant 5 o 6 anys hem estat fent, primer com a grup de cultura i ara com a Agitat, de gent que potser publicava el seu primer i el segon llibre, llibres no comercials i a les que hem volgut donar vida. I aquest és un altre sentit, i aquí convidem és que grups com el nostre n'hi haguessin molts per difondre aquesta cultura anticapitalista que hem de construir. Val? Quarta cosa, aquí hi ha un altre grup, que és el grup excursionista l'Albada, que forma part de la Unió de Grups Excursionistes Llibertaris, gràcies a que en un bon moment Albert Luque va vindre a l'Ateneu a explicar-nos el que era la Unió de Grups Excursionistes Llibertaris i ens ho va explicar de tal manera que ens va seduir. Perquè, clar, nosaltres allò, que teníem ganes, però dèiem ui, a veure on ens fiquem. I clar, vam descobrir doncs, una altra joia que té el moviment llibertari alternatiu en aquest moment a Catalunya,
que és aquesta unió de grups que ja funciona fa 10 anys, que ha anat creixent de dos o tres grups que éreu al principi a nou cançonada, que ara, per exemple, pel dia 11, Dia Internacional de les Muntanyes, ha muntat una campanya que nosaltres demanem a preparar. O sigui, no ens hem despistat. Estem, doncs, organitza una neteja de muntanyes, per exemple, o que ha muntat, sobretot, la gran obra que ha tingut, altres coses, no? Però és la recuperació de la ruta del Maquis, que és una feinada titànica que ha costat moltíssim i que tal. Per tant, i llavors el grup excursionista l'Albada seria un dels referents aquí a Gràcia d'aquest excursionisme i aquesta voluntat d'això, de fer oci alternatiu, de fer esport solidari, de fer esport no competitiu i de fer un lloc de trobada, perquè l'esport també és lloc de trobada, on la gent s'expressa i on sortim de la tele, el sofà i el pensament únic. O sigui que darrere de la presentació d'aquest llibre, fixeu-vos que m'he enrotllat aquí moltíssim, però és el que volia dir, que hi havia tot això. Val? Llavors, després, respecte al llibre, bueno, voldria dir un parell de coses de l'Albert. Albert, Alberto... Luque, és igual. Bueno, Luque, sí, és que a mi em sona el Luque. Bueno, doncs el llibre del Luque, que darrere del llibre doncs hi ha una persona que s'ha de dir que... Bueno, ja el veieu que està en forma, eh? No, tu no fas la panxa que faig jo. O sigui, llavors el Luque es dedica doncs, a fer muntanyes des de fa molt temps, es dedica al futbol i es dedica al rugbi. I aquestes tres coses les compagina amb la militància dins de la CNT, aquí a l'Extraràdio de Barcelona, com es diu, Roses de... què és allò? Bueno, el nostre grup local és Roses del Llobregat, sí, per això. Però el sindicat és de Cornellà. És el sindicat de Cornellà de la CNT, no? O sigui, i en aquest sentit practica l'esport, però lligat a una consciència de classe, a una militància sindical i a un esport que vol en un marc anticapitalista, no autoritari, comunitari. Llavors el llibre, doncs és això, és ell. O sigui, no parla de muntanya, però sí que ens parla d'aquest tipus d'esport, d'aquest esport obert, aquest esport que no és l'esport comercial, és el fet des de baix, i ens explica l'altre, l'esport utilitzat com a eina dels nacionalismes, del colonialisme, de tal, però on se centra ell és amb aquesta voluntat de l'esport com a element d'alliberament. No? Llavors, llibre petit, carregat d'informacions, vas llegint i dius, oh, ale, ostres! I que us recomano moltíssim perquè us l'explica ell. Vale? Ja està. Moltes gràcies, Xavi. Bueno, doncs, merci a tothom per vindre. A veure, el llibre fa mal dir, però se'm va quedar molt curt, molt curt. Per mi és un llibre que es mereix ser més extens. En realitat el vaig començar a escriure arran d'una lesió que vaig tindre jugant a rugbi. Vaig trencar el turmell i em vaig quedar dos mesos estirat al sofà, no em podia moure. I en aquell moment va coincidir amb un moment que hi havia una lluita dintre del futbol femení per aconseguir la professionalitat, perquè les jugadores de futbol femení se'ls reconeixés i tinguessin el seu primer conveni, tinguessin els seus mínims. I bueno, jo ho veia molt clar, jo tenia una posició molt clara sobre això, però em va sobtar veure que dintre de molts moviments obrers hi havia un pensament contrari. El futbol havia de ser amateur, tot això havia de ser amateur, no podia haver diners, i clar, allò a mi em va fer com lligar un parell de dues històries, no? Que és les que plantejo en aquest llibre petit. En el seu principi vaig pensar dir, bueno, s'ha de fer un article. L'origen era de fer un article que ho exposés, i com que creia que l'article es va quedar massa extens i encara li faltaven algunes cosetes per ser just, vaig dir, bueno, doncs jo començo a escriure, fico tot el que penso i després ja veurem quin format agafa això. I els companys de Piedra, Paper, Libros doncs, ho van veure molt clar, encaixava dintre la seva línia d'assajos polítics i ho van ficar. I vaig dir que jo em va, el tema de la lluita de la secció femenina em va fer
començar o motivar-me és perquè sí que he vist moltíssima gent que criticava tot el tema del professionalisme dintre de l'esport, però no ho veuen des de des de la vessant, diguem-ne, esportiva purament o directament esportiu. Què és professionalitat? O què podrem pensar com a professionalitat? És guanyar 1.000 euros al mes per fer un acte? I jo treballo a les arts gràfiques, cosa que també ho fica a la descripció. I jo sóc un professional de les arts gràfiques, però no cobro 13 milions d'euros o 14 milions d'euros que cobraria al mes, i ja m'agradaria, ja, però no. Ja faig llibres jo imprimeixo i m'ataco les mans de tinta, però sóc un professional de les arts gràfiques, per què? Perquè cobro per un servei. Llavors, que les noies a la secció femenina de qualsevol esport que volguessin lluitar per tindre unes reclamacions, un tracte just, protocols per tema tant d'assetjament com de l'embaràs, i hi hagués algú que no ho veiés clar, llavors a mi em va fer dir, bueno, doncs, escolta, potser no coneixen una història que a mi, com a una miqueta fanàtic de les històries, que sempre m'ha agradat, i sempre on he ficat la pota, m'ha agradat esbrinar alguna cosa de la seva història. Quan vaig començar amb el rugbi, em vaig envalentonar, doncs, a buscar, no? I ja, per curiositat. I em vaig adonar que és això, que va ser un esport que té més d'un segle i mig d'història, però que en realitat professional només té 25 anys. O sigui, oficialment el rugbi no és professional des de 1995, cosa que el futbol és des de 1892. O sigui, per què? Llavors és per què. I vas començar, comences a gratar, i comences a gratar, i comences a buscar el per què, dones compte de que un esport va ser professional o va ser acceptat la professionalitat perquè els obrers, el treballador, la gent del carrer se'l va fer seu, es va guanyar en popularitat, la gent els anava a veure i això. Tot i que anaven a treballar les feines, estem parlant del segle XIX, tot i que anaven a treballar les feines o les mines, practicaven l'esport i el tema de les lesions, jo em sentia identificat en aquesta història, no? El tema de les lesions els impedia anar a la feina, cosa que no cobraven, les lesions esportives, i a partir d'allà va començar a haver un moviment obrer també per aconseguir que, bueno, doncs si et lesionaves jugant al futbol, hi hagués alguna cosa, no? No et quedessis tirat al terra, no et quedessis sol. Llavors van començar a haver-hi petits equips que sí que donaven una contraprestació, coses d'aquestes que en el seu principi la Federació Anglesa no estava molt d'acord. Tot això va anar lligat en que el rugbi va sortir igual, o sigui, va sortir ara mateix. Tots dos surten de les mateixes escoles d'Anglaterra. En realitat, el naixement és una discrepància en l'ordre de fer les regles. Va haver-hi una escissió i van sortir el mateix any. Les regles de Cambridge i les regles de rugbi van sortir el mateix any, però una baralla entre ells. Llavors, els dos esports van ser acceptats per la classe obrera, però un se'l va fer seu i l'altre el van aconseguir tancar perquè la classe obrera no el pogués accedir. I llavors per això el rugbi va acabar sent amateur sempre, sempre i sempre de les classes altes fins pràcticament el 1995. I llavors aquesta part és la que jo crec que no és just quan es parla del tema de la professionalitat en l'esport, i jo volia remarcar-ho. Llavors, el llibre tracta sobretot d'això. Hi ha un esport, el futbol, que ens pugui agradar més o menys, tema esportiu o tema personatges, diguem-ne, que surtin, que la classe obrera se l'ha fet. Se l'ha fet seu i l'ha dinamitzat. Ha aconseguit moltíssimes coses gràcies a ell. Jo ja no estic parlant perquè, per desgràcia, sempre quan parles de futbol te sent sempre el mateix. Ara mateix tenim la història del Mundial de Qatar aquí mateix i sembla que collons que no, que ho capitalitza tot, però hi ha moltíssims més equips, moltíssims més, i la gent que estima, que li agrada aquest esport, no està sempre pensant en els mateixos. Hi ha moltíssims més clubs de barri que són els que diguem-ne que importen.
I després tenim la part del treballador que està dintre de la grada, que és aquesta part que s'ha fet dintre del propi, o sigui, s'ha cuinat dintre del propi futbol. S'ha fet de forma natural. No és, a veure, en el llibre no és una alabança al moviment hooligan, que pot semblar-hi, perquè tot grup, tot equip de futbol té la seva grada d'animació, etc. Però és que és molt demostrable aquesta diferència en les grades d'animació dels equips d'extrema esquerra, per dir-lo així, no? Molt senzill, la part vessant social que porten a dintre del barri o dintre de la comunitat. I això jo crec que és de marcar. O sigui, són coses més a añadir en el tema del futbol. I, bueno, ja us dic, en el seu moment ho vaig pensar com un article de refusar, de plantejar aquestes dues alternatives. O sigui, a veure, ha passat el mateix, pràcticament amb el mateix. En el mateix any van sortir dos esports del mateix joc, amb regles diferents, perquè es van barallar entre ells, però van sortir del mateix joc, i un ha acabat sent el futbol, com li diuen ara, el rei, no? L'esport rei. Però per què? Perquè al final se l'ha fet seu diguem, la classe social dominant, que és la classe obrera. O sigui, la majoria de la societat, que és classe obrera, és qui l'ha acceptat. El rugbi durant moltíssims anys ha estat, diguem-ne, d'una manera sequestrat o amb les mans lligades per la classe alta. No volien que el treballador normal de barri de fàbrica acabés allà. És més, ho perseguien molt. Per evitar que el rugbi acabés igual que el futbol, perseguien qualsevol tipus de professionalització dintre del rugbi. La història de França, que va entrar als Cinc Nacions en 1930, o el 1920 i alguna cosa, però el 1930 el va ser expulsada perquè van veure que hi ha hagut jugadors per anar a la selecció, els hi donaven diners per tal de no quedessin tirats de no anar a treballar. Llavors van expulsar una selecció dels Cinc Nacions per això. Tot això era una persecució contra la professionalitat. Al final arribes a un moment en el màxim nivell d'un esport, si t'agrada un esport i vols jugar i vols fer-ho al màxim nivell, acabies d'acabar escollint entre treballar o practicar l'esport. I al cap i a la fi, les úniques persones que es podien escollir o podien escollir no treballar, diguem-ne que és la classe dominant, és la classe, ara mateix, la classe alta, l'alta burgesia, que sempre podia escollir no treballar i dedicar-se plenament a un esport. I és una forma de veure també com el rugbi ha quedat, com ara dintre del món del rugbi es diuen els Tier 1, Tier 1, que són les seleccions predominants, que estan per sobre diguem-ne, de la immensa majoria, són Anglaterra i les seves colònies, al final, perquè va ser Anglaterra qui va fundar el rugbi, i va ser la classe alta i la noblesa anglesa qui el va jugar. I el no el va jugar a casa seva i a les seves colònies. I fora dels únics països, els únics països que es poden considerar que estan allà semblats, que és França i Argentina. Bueno, Argentina ho van fer per les grans empreses britàniques, que van fer tot el sistema ferroviari argentí és anglès. O sigui que és una cosa que al final va agradar allà. I França té una part que a mi m'agrada molt, que em fa molta gràcia i que em sento bastant identificada en això, perquè tot el sud de França és plenament rugbi. Tot el sud de França, el moviment del rugbi està arrelat en petits pobles, perquè per ells ho van fer com algo molt molt seu, molt seu, algú com de molta estima a qui hi hagués en el seu poble que jugués a rugbi i jugués contra el poble rival. Al final era no pagesia, però semblant. Eren petits treballadors o petits o botiguers o de pobles que al final eren qui formaven els seus clubs, i també cobraven. O sigui, tot i que ho feien d'amagat per evitar aquesta vigilància que tenia Anglaterra sobre tot això, ho feien d'amagat,
Però ho van fer d'una manera molt simple i era molt normal trobar-te que el botiguer del poble fos un dels jugadors del teu equip o del primer equip del Toulouse o del Pau, que són equips més punters, o del Biarritz, són equips més punters. En l'època dels 60, 70, 80 era el més normal trobar-te que el forner del poble sigués un del Pirineu o sigués algun del primer equip. No? I alguns dels veterans d'aquells t'explicaven que després dels partits venien a la tenda a menjar-los el cap amb el que havien fet, el que havien deixat de fer, i marxaven sense comprar-li res, només havien anat allà a xerrar amb ell del partit. I això ho van fer com a algo molt, molt seu. I això és una part social que ha tingut el rugbi tot i aquesta vigilància extrema que ha tingut des de Londres. I, bueno, i bàsicament el llibre és petit, en realitat és un petit resum potser d'un llibre més gran, que hagués estat, crec que una miqueta més de justícia fer-lo una miqueta més gran, perquè parlo de la setmana anglesa, cosa que és molt important al segle XIX, i que molta gent, quan estudies el moviment obrer, saps que la setmana anglesa va ser, doncs, bueno, això, no? Una reivindicació a partir dels dissabtes per la tarda lliure. Però per què li deien setmana anglesa? Perquè els anglesos ho van aconseguir abans. I per què ho van aconseguir els anglesos abans? Hòstia, perquè volien anar a jugar a futbol el dissabte a la tarda, perquè els camps no donaven suficient per jugar tots els diumenges. Llavors necessitaven més temps, necessitaven més temps per jugar. O sigui, hi ha una part del moviment obrer que s'ha articulat en això. I clar, és curiós que no s'expliqui, no es digui. I a partir d'allà, si comences a gratar, la veritat és que la història del futbol té algunes que són molt bones. Jo, per exemple, creia que encara que no estigués directament lligada al moviment llibertari, però la democràcia corintiana és espectacular. O sigui, em recorda molt quan es diu el Pequeño Verano de l'Anarquia, d'aquí a Barcelona, perquè de veritat que és un equip de primera divisió a Brasil, que va guanyar tornejos i que ho van fer tot assembleari, que ho van fer inclusiu amb tot membre del club, sigues treballador, jugador, i tot això ho van fer dintre d'una dictadura militar. O sigui, és una cosa que realment és molt important. O que a dia d'avui encara estàs buscant algú que hagi volgut demanar de fer boicot al Mundial i no han tingut pebrots. I llavors en aquella època sí. No? I crec, bueno, era una miqueta de justícia de fer-lo veure. Igualment que també he volgut de parlar dels punts que costa, perquè aquí, com que vivim aquí, no és el rugbi un esport majoritari, costa molt arribar a agafar molta informació, i el meu anglès encara tampoc no és molt, no té molt de nivell. Els primers objectors que va tindre el rugbi, sobretot envers la gran discriminació racial que hi havia a Sud-àfrica, els primers jugadors de rugbi que es negaven a jugar contra Sud-àfrica pel tema de l'apartheid, clar, i és algo. O sigui, dintre d'un esport que estava segrestat, doncs tindre algo així, doncs crec que també és digne, no? De mencionar, perquè no seria just. I bueno, no sé, jo, si voleu anar preguntant. Mira, començo i Sí, després a sí, sí. veure... mira, ja quan tenia 17 anys vaig llegir el Lobo Estepario i parlava de que una persona era com una ceba amb moltes capes. I el tema que aquí parles, em sembla que se li pot aplicar molt això, perquè hi ha moltes capes i molts nivells del que podríem estar-ne parlant, no? N'hi ha una cosa que està a dintre del llibre, està de base, però que tu potser has dedicat més espai a altres, o no has especificat, sí que ho dius, però no has treballat en plan matxaca, que és la idea de la solidaritat i de l'esperit comunitari, que està en el fonament de tot aquest esport obrer que defenses, no? I que d'entrada està ja amb el títol del llibre. O sigui, jo d'entrada, per donar aquest melé en les grades, m'agradaria que l'expliquessis una mica què hi vols dir amb això. Bueno, I lligar-ho amb això que t'estic dient, no? sí, a veure, la melé és una jugada del rugbi, és una agrupació.
és una plataforma del joc. És un moment on, de forma ordenada, la mela en concret, la cerrada que se dice, és una ordenació de jugadors que xoquen, diguem-ne, de front amb l'altra melee contrària, i dintre del joc del rugbi se fa servir com o per avançar, si tens la força suficient per empuixar i avançar o derribar la melee contrària, o d'aquesta manera fixes a la defensa contrària i obres treus el baló d'allà i obres a la resta dels teus companys. És una forma de començar una jugada amb més iniciativa. I jo amb això de melee en les grades ho feia com això, o sigui, fer servir en aquest cas les grades, ja no parlo ja directament jugar, suposo, ja estaria bé, no?, que tinguéssim més corintians, més democràcies corintianes per aquí i es veiessin més jugadors d'aquest estil, però dintre de les grades, que és el que està més a la mà de tothom, tindre o sigui, participar d'aquestes plataformes, o sigui, veure-les com el que són, o sigui, no és el que deia abans, no és una alabança al moviment hooligan, o sigui, hi ha moltes més coses, hi ha plataformes, hi ha moviments solidaris, parlo d'actes que s'han fet allà a Vallecas quan es va aturar el desnonament d'una veïna de Vallecas i ho van moure des de la grada. Actitud, bueno, és que No, podria no dir deixar-los moltes. l'espai a l'extrema dreta. Correcte, el primer que aconsegueixes amb això és treure-li l'espai a l'extrema dreta. Una vegada ja l'has tret l'espai perquè no es puguin tindre ells l'oportunitat d'organitzar-se, a partir d'allà ja tens un pas més, ja estàs un pas més avançat. I a part d'allà és que és una plataforma més. I a Vallecas tenim molts exemples, però és que a Hamburg, al Sant Pauli, n'hi ha molts més. I comences a mirar i són els dos més coneguts ara mateix, tant el Rayo com el Sant Pauli són dos dels clubs més coneguts ara mateix, però que n'hi ha molts més. Estaríem parlant ara mateix també dels equips que s'han fundat aquí, d'accionariat popular, que es diuen, que aquí només a Espanya em sembla que ja són una dotzena o 13, o van per 14 ja. Són assemblearis, el soci té tot el poder, no són com els coneixem, les directives. I jo crec que tot això són plataformes que poden sortir des de les grades i mirar-ho així, perquè en realitat és el final que mou. Són moviments que després aglutinen. Quan els barris van així units, es nota. En aquesta idea de la ceba aquesta, de les moltes capes, quan es fa l'Olimpiada a l'època dels nazis a Alemanya, a Berlín, aquí a Barcelona es fa, a Catalunya, un moviment molt fort per l'Olimpiada Popular. I aquesta Olimpiada Popular mobilitza a tota l'esquerra, també a grups anarquistes, que intenten fer una contraolimpiada i que té que penso que té un valor molt important. A més, no pot començar perquè ve el 19 de juliol, però molts d'aquests esportistes que han vingut aquí a fer competició antifeixista, per dir-ho d'alguna manera, s'implicaran després com a voluntaris a la Guerra Civil i aniran a les milícies i el que sigui, no? Però a aquest nivell és espectacular. Espectacular el fet de resistir a l'esport feixista, la idea d'Olimpiades Populars, la idea d'un esport lligat a l'obrerisme. Però llavors hi ha un altre nivell, que és el de molts grups anarquistes aquí a Catalunya que no donen recolzament a les Olimpiades Populars. I no les donen perquè el concepte d'esport que defensen seria, doncs, el d'anar a la platja a prendre el sol i nedar, serà el de caminar, el de l'excursionisme, però que d'una manera o altra repudien tot el que podria ser esport on hi hagués un element competitiu. Aquí, clar, aquí això dona molt de sí, com a debat, diguéssim, però que crec que s'encavalga, perquè, per exemple, encara que en un partit de futbol pugui haver-hi una competició entre dos bandos, després amb el rugbi, per exemple, expliques com tots els dos bàndols van a vendre la cervesa junts, no? Que és una tradició que hi ha. Com aquesta competició al mateix temps
pot tindre un valor de forjar o de fer una personalitat més resilient. O sigui, per exemple, aguantar 10 anys creant o generant l'Urgell, doncs potser precisa una disciplina esportiva, no? O d'algun lloc que ha de venir. Llavors, tot això és un debat que també està obert i que penso que s'interpola, o sigui, no és contradictori un esport que pugui ser competitiu, però des de l'obrerisme, des de l'anticapitalisme, amb un esport que no vol ser competitiu en absolut i simplement el que busca és la relació amb la natura, la desinhibició del cos, l'estar bé i l'equilibri personal. No? No sé si sobre això, que és una altra porta que s'obre aquí. Sí, i això són punts de vista en el temes històrics que, bueno, als anys 30 el moviment anarquista, i en concret, per exemple, la CNT tenia des de les joventuts llibertàries que estaven en contra dels toros, els bous, i un sindicat de toreros. O sigui, estaven els dos mons en el mateix lloc, però bueno. D'això mateix també està l'exemple de la FOIC, la Federació Obrera d'Industrials Gràficos a Xile. Van crear una pròpia lliga de futbol només que de treballadors de les indústries gràfiques a Xile, i eren tots sindicats, no me'n recordo el nombre, del sindicat anarcosindicalista que hi havia allà. Què feien al final? Més o menys, abans que ells s'inventés o abans que es fes la tradició del tercer temps al rugbi, ja ho feien ells. Feien un partit, quan acaba el partit feien un dinar de germano, i els diners que recaudaven anaven al comitè propressos. Suposo que el fet de fer en aquell moment un partit de futbol i hi hagi un guanyador i un perdedor no significa que trenquis cap concepte llibertari. Jo, és un esport més. Crec que tot el que més que envolta és el que realment et definirà com practiques aquest esport. Si la teva intenció és fer després germanor i solidaritat, te definirà com un estil de persona o te definirà el projecte d'esport que tu tens. Si la teva intenció després és ganar peles i quedar-te-les, és igual a l'esport que juguis, ja podrem parlar de futbol o de la petanca. O sigui, és comercial, ergo és capitalisme, ergo és individualisme. I això ja, clar, és una cosa, quan parles del rotllo amateur com a contraposició a l'altre, se m'escapen coses, s'escapen moltes coses, perquè oi que això de la FIFA vol dir futbol amateur? No sé què, Federació Internacional de Futbol Amateur, oi que sí? Ara no maten les sigles. I jo m'escofono de la risa, perquè si això és amateurisme, a mi que ho expliquin, no? Ja, bueno, en teoria també la FIFA no havia de ser una fundació sense ànim de lucre o alguna cosa així. Sí, en principi havia de ser. No, clar, una fundació sense ànim de lucre és si a final d'any tens un balanç zero, clar, si s'ho reparteixen entre els diners ja està. El balanç zero està garantit. Ja està. Però això ja, per exemple, el Barón de Coubertin, que és en les Olimpiades, o sigui, les Olimpiades tenen ese carisma, cosa que luego se lo has saltado. En principio solo podían participar los que no cobraban dinero. Por eso, hasta hace poco, las selecciones de fútbol tenían que ir gente que era amateur, no podían ir profesionales. O sea que luego se lo han ido saltando. Pero esto venía de un concepto que tenía que ver mucho con la nobleza, con la cosa elitista de querer diferenciarse de dicho pueblo. Pero la burguesía y el capitalismo, o sea, enseguida. O sea, de hecho, para mí, lo primero que hay que diferenciar lo que es el deporte reglado y reglamentado de lo que es la actividad física. Son dos cosas que son diferentes, que es un poco viene a parir lo que sí. La actividad física ha existido siempre y ha habido en los mayas, ha habido juegos más o menos competitivos o no, a veces con los dioses y tal, a veces con sacrificios y cosas así. Pero el tema, para mí el tema clave es que en el germen del deporte, tal y como lo conocemos nosotros, el deporte reglado y reglamentado, está todo el germen de la sociedad capitalista. O sea, tiene el mismo pensamiento de la burguesía cuando nace con la industrialización, nace
nace con el pensamiento, el nuevo pensamiento que tiene que ver con la competición, con la explotación, con una serie de cosas. Entonces, eso se ve en la normativa. Yo entiendo por dónde vas tú, ¿no? Cómo el pueblo lo ha cogido como actividad. Pero hay una pequeña trampa. Yo estudié educación física y uno de los libros que más me marcó en la formación es uno que se llama Deporte, Cultura y Represión, que estudia cómo en la génesis del deporte, a nivel sociológico, a nivel psicológico, a nivel pedagógico, a muchos niveles, cómo está el germen capitalista ahí metido, a nivel psicológico. Entonces, a nivel burocrático, tal, las olimpiadas, el rollo de las naciones, etcétera, todo eso, cómo se... Y a nivel psicológico, por ejemplo, me acuerdo que hablaba mucho de los... del tipo de relación que se establece con el propio cuerpo haciendo deporte, no actividad física, haciendo deporte. Esa cosa de rendimiento, la repetición, que es la base del deporte, la autoexplotación, la eliminación de algunas emociones en función de otras. Las emociones permitidas más o menos son la rabia y la agresividad y tal, es la más tal. Y el compañerismo en un punto, en un margen determinado, ¿no? El otro día fue el primer futbolista que se declara homosexual claramente, el otro día. Eso, una cosa que es como que... Entonces, a mí me interesa mucho, y siempre me interesa mucho, porque yo desde que empecé a estudiar y veía cómo estaba la gente allí, me fui hacia el deporte recreativo, intentando quitar toda la parte competitiva. Pero era bestial, o sea, es que estaba en el germen. Me acuerdo que vino un político del PNV, a un estás que hicimos en ¿dónde era? En Malta, haciendo deporte recreativo, y jugábamos con unas canastas pequeñitas de plástico, y era en plan, pues cachondeo, va a jugar, ¿no? Y me acuerdo que el chico este del PNV se puso como un loco ahí jugando, ¡venga, pero pásamela! Y estamos todos como... es que el espíritu del deporte es este, es ganar, ¿no? Entonces... El tío ya no veía la relación, no veía lo que estamos intentando desmontar un modelo, y el tío era incapaz, porque este modelo, el modelo que ha triunfado, porque ha triunfado este pensamiento capitalista, y que cada día se ve más, ¿va dónde va a parar? Con el fútbol se ve clarísimo. 6.500 muertos, bueno, 10.000. Y ahí está, y ahí estamos todos pillados viendo los partidos, ¿eh? Porque intentamos olvidar de una realidad. Bueno, nosotros no. Sí, sí. No lo vemos. Ya. Yo lo veo porque voy con mis hijos y no me voy a hacer con ellos. Pero cada vez que pienso, se me vuelven las tripas. En fin, quería reflexionar un poco de eso. Sí, sí. A ver, en el tema de lo que dices, la competitividad en el deporte, es que estamos hablando de las primeras Olimpiadas. Decían el más alto, el más fuerte y el que saltaba más. Ahora no me acuerdo el lema. Pero en las primeras Olimpiadas ya era eso. Y los primeros atletas ya competían por el honor de sus ciudades. Más que por el honor propio, en teoría era por el honor de sus ciudades. A partir de ahí, prácticamente cualquier deporte, y transcurres, has dicho, los mayas, la época medieval, las justas, etcétera, los deportes eran un poquito el privilegio o el honor que pudieran conseguir para ellos o para su familia. En la época medieval era más para las familias, además, porque eran más nobles los que lo jugaban. En el deporte en concreto, si nos centramos un poquito en el siglo XIX, con la explosión del fútbol y el rugby, porque ahora hablo de una cosa que también la pasó en el rugby, cuando empiezan a cogerlo las clases trabajadoras, es el primer intento que hacen muchos empresarios, porque esto vienen de las public school, o sea, son los institutos ultra elitistas ingleses, donde estudiaban los lores, donde estudiaban los hijos de jueces y demás, lo más clasista que existía en la sociedad inglesa. Cada uno tenía sus reglas. Cuando quieren ponerlas de acuerdo es cuando tienen la picabaralla esta, entre ellos se pelean. Y el fútbol lo empiezan a jugar una vez que acaban el colegio, que es donde trasciende, ¿no? Ese momento donde trasciende de esas escuelas al pueblo. ¿Cómo llega?
cuando esos exalumnos acaban su escuela, se van a los clubs que crean deportivos, que están fuera, lo que nosotros conoceríamos aquí como el club Godó, que ahora está es tenis, pero durante mucho tiempo esos clubes eran polideportivos, jugaban al cricket, jugaban al tenis, jugaban a los deportes que salían de cuando salían de estudiar las escuelas. Esos clubes, solo para poder entrar ahí, tenías que tener un cierto nivel. ¿Quién entraba? La nobleza, y empezaban entrar los primeros burgueses, porque tenían ese nivel que estaban ganando con las fábricas. ¿Y qué es lo que quieren hacer los burgueses? Vamos a crear clubes con el nombre de mi empresa, para que, a semejanza de las antiguas olimpiadas, cuando compitan por el honor y el esto de mi empresa. Cosa que se puede decir que, por ejemplo, en las ligas de Japón está pasando. Muchos clubes tienen los nombres de las empresas. No nombre, como estamos aquí acostumbrados a decir los nombres de barrios o de pueblos, nombres de empresas. Sí, bueno, algunos en Alemania. Pero entonces, cuando los burgueses lo llevan a sus fábricas, ¿a quién se lo entregan? Van a jugar ellos, no van a jugar los trabajadores andrajosos a que se manchen ellos, ¿no? El jefe, el patrono, no se va a poner de vestido de corto a jugar en el barro. Cuando el obrero se percata de este deporte que gusta, ¿cuántos clubes han acabado con el nombre de la empresa? Ninguno. Se han llevado ellos al barrio. O sea, el transcurso del deporte ha sido ese. O sea, empiezan en una escuela ultra elitista, se lo llevan a un club de alta sociedad, que este se lo lleva a la fábrica para que lo trabajen y los trabajadores que dicen, me lo llevo al barrio. Y se empiezan a crear los clubes en los barrios. Y entonces, que luego podamos hablar de la competitividad, que en realidad competitividad es hasta el dominó, ¿no? Alguien tendrá que ganar la partida, porque estamos tirando fichas siempre. O sea, en el planteo de la diferencia del deporte recreativo a lo que sería un deporte, como tú dices, reglado, ¿no? Siempre habrá algo reglado. Un deporte no reglado, pero que también es competitivo, es el alpinismo. Y es muy competitivo, porque se están, como aquel que dice, pegando codazos en su día para ver quién era el primero en hacer los 14.8000, luego a ver quién era el primero en hacerlo sin oxígeno, y hasta el año pasado tenemos el drama, porque yo lo considero así, el drama de Enigma, Pugmal, perdón por los apellidos, que soy un drama, yo también, el primer hombre en hacer los 14.8000 en menos de 12 meses, en realidad en menos de 8 meses, claro, ¿a costa de qué? De tirar de billetes, tirar de todo, y que le lleven en helicóptero a los campos bases, y que de tirar de todas las ayudas y de toda la basura que ha dejado en la montaña. Es un deporte no reglado, no hay una competitividad, entre comillas, entre equipos. No, sí que es reglado, sí que es. No, no, no. El reglamentado tiene sus... Si fuese reglamentado, si fuese reglamentado, el alpinismo, el himalayismo en concreto, te puedo asegurar que la mitad estarían prohibidos, o sea, estarían sancionados y expulsados de las federaciones, los alpinistas, porque la inmensa mayoría están, hay un tipo de medicamento que se toma, que se puede considerar un opiáceo, porque ayuda a que la sangre licue y así el mal de altura no te afecte, prácticamente. El Reinhold Messner, que es uno de los, bueno, el primer hombre en hacer los 14.8000, lo dijo, que prácticamente todos los alpinistas en campo base, campo de alturas, están hasta el culo de pastillas. Entonces es como el doping, es lo mismo que decir que un jugador de fútbol está dopado. El alpinismo tiene unas partes elegantes muy bonitas. A día de hoy, si los que nos movemos en esto, nos interesamos, nos gusta, sabemos que los alpinistas de verdad no están en el Himalaya, o si están en el Himalaya están buscando otros picos de 6.000, 7.000 o vírgenes, y los 8.000 están para esta gente que quiere competir y que tiene esta, y en realidad nunca había habido o nunca debió de haber esta mentalidad dentro de la montaña. Es contraproducente, al final es contraproducente. Aprovecho que he tirado la carta del Enigma, que lo tengo en el congelador. Ha creado una fundación para recoger, para que la gente done dinero para recoger la basura de las expediciones que hacen en el Himalaya. El problema es que las expediciones también son suyas y él cobra dinero por hacer esas expediciones. O sea, ese es lo que está creando ahora mismo. Más que el deporte reglado en sí, el capitalismo. Porque el capitalismo, donde mete el dinero, donde encuentra beneficio,
lo meterá, inyectará y pudrirá. Hay una... En realidad, cuando Xavi ha dicho, no hablas del alpinismo, hubo en el primer borrador un pequeño apunte hacia el alpinismo, porque en el fondo son mis tres deportes, que siempre los he hecho. Los compañeros de Piedra Pablo me dijeron, o lo extiendes mucho más, o lo eliminamos y lo dejamos en estos dos. Digo, vale, vale. Digo, pues centrémonos en el rugby, que tiene menos minutos. A propé libre. Propé. Centrémonos en el rugby. Han habido los grandes alpinistas que no se conocen, que para poder subir un pico se han vendido prácticamente hasta la casa. Porque en Himalaya, en Pakistán, Nepal, subir una montaña no es gratis. No es como aquí, que te tienes que subir el Pedraforca o te quieres subir el Pico de Stats, vas, lo subes. Allí tienes que pagar una tasa al Estado, según qué montaña tiene un valor esa tasa o tiene otra. Y si la quieres hacer en solitario, más. Si la haces con una compañía, tanto, etcétera. Hay diferentes precios, diferentes baremos. Al principio del siglo, ¿qué pasaba? Que las expediciones las hacían las federaciones. Al principio de todo eran prácticamente militares, las expediciones en el Himalaya. Luego fueron federaciones. Y ahí es cuando empieza a romper los dos monstruos del alpinismo más grandes, Reinhold Messner y el polaco Kucha, que son los primeros en crear las cordadas que se dicen independientes, pero no son independientes, es que lo que hacen es patrocinar marcas. Empiezan a crear ellos anuncios sobre marcas de material de alpinismo que les financiaban esas excursiones. Al final, a día de hoy, las pocas excursiones o las cesiones al Himalaya que son de federativas o de dentro de un tema no comercial son extremadamente pocas. La inmensa mayoría de alpinistas, y si alguna vez lo habéis visto algún documental, van con pegatinas de marcas por toda la chaqueta. Y eso es la diferencia de cuando el alpinismo empieza a tener un poco de relevancia, el capitalismo ve un punto de beneficio, inyecta allí y ahí lo pudre. Y ahí lo pudre, porque en realidad ahora mismo es el Himalaya ahora mismo es una pena pensar en montaña con lo que es. Opinando la historia, actualmente queda dentro del fútbol, ¿queda un espacio de lucha o está totalmente fagocitado por el capitalismo? Un espacio muy grande de lucha. ¿Sí? O sea, teniendo en cuenta no lo que podamos explicar de las aficiones, de un espacio, incluso por gente que conozco del Parma, de cómo su militancia política a través de la CUR, lo que estamos explicando en otros equipos, pero que a mi padre en casa, esto no conoce San Pauli, ¿sabes? Y claro, si quiere ver el fútbol, lo tiene que pagar. Y si quiere ver la entrada, tiene que pagar. Y si... Bueno, pues queda un espacio. Sí, hay un espacio de lucha. No para un militante, que es fácil que puedas militar ahí o otra persona que tenga un interés, sino dentro de la población de la misma clase obrera, mayoritariamente no militante, sí podría gozar el fútbol no como de una cosa con la que empatizar realmente. Pues eso es para mí una reflexión personal. Al final conseguirás empatizar con el deporte si te sientes identificado. Te sentirás identificado si apoyas más a tu equipo de barrio que no a un gran club, que lo decimos. Si quieres ver un partido tienes que pagar, y si tienes que ir al estadio tienes que pagar. La famosa esta huida hacia adelante que intentaron con lo de la Superliga, al final no dejaba de ser una parte que no se quiso decir en su día, que es que los números y las estadísticas del dinero que estaban ganando era menor. ¿Por qué? Porque la gente no consume ya fútbol, grande fútbol. Al final, bueno, al menos la percepción que yo tengo desde donde yo vivo, la inmensa mayoría de bares de mi población se han quitado el fútbol del bar. O sea, cosa que hace 10 años era impensable. ¿Dónde ibas a ver el fútbol si no era al estadio, al bar? En San Feliu, en mi población, la inmensa mayoría de bares se han quitado el fútbol. Pagas una... La gente se lo pone en casa. Pirata, lo que sea. Puede que se lo pongan pirata, pero de pago menos. Entonces, vuelven a lo mismo, a cobrar menos. Entre que el bar ya no paga y el que se lo ponga en casa se lo ponga pirata, el que tiene que recibir el dinero recibe menos. Al final... Es una estadística que ellos querían huir hacia adelante para poder ganar más dinero. De los compañeros que tengo del club, del rugby, no se pierden prácticamente ningún partido de casi ninguna categoría del club.
o sea, salud, hay cierta salud en un club pequeño de barrio, en Montserrat, en San Andreu, todo esto. Es que en realidad lo necesitan más. Es... Pero y gozan de salud, la gente sí que está... Hay, claro, hay equipos que están muy mucho más organizados. O sea, San Andreu lleva muchísimos años con una grada que está organizada y eso se nota, le da mucha salud tanto al club como al barrio. Muchos clubs de estos también saben que son lo que se dice clubes formadores. En el momento que tengas un jugador que medio destaque, muy probablemente se lo lleven. Eso los clubes lo saben. El club pequeño lo vemos en otras categorías, pasa lo mismo. Al final el que queda es el club y los colores, ¿no? Y el sentimiento. Entonces las gradas estas suelen animar en general al club, a los colores y al equipo en vez de a los nombres. Y lo que digo, te sentirás más identificado con tu club de barrio, con un club modesto, que puedas ir, que puedas presenciarlo, que puedas pisarlo, que puedas vivirlo, que no la frialdad de la pantalla de la tele. También había otras estadísticas que decían que los menores de 16 años prácticamente no veían ningún partido. Y eso también lo puedo atestiguar por la gente que conozco, sobrinos, niños, etcétera. No ven un partido de fútbol, no lo llaman. Juegan, sí, juegan, pero verlo no lo ven. Y eso es una generación que irá creciendo sin la necesidad de verlo. Entonces, todo es en la tele, en la tele. Entonces, todo eso al final, yo creo que en realidad el fútbol, como lo conocemos, de alto nivel, está en un punto bastante crítico y a lo mejor es necesario volver al club de barrio para hacerlo caer del todo. De totes maneres, la lluita de classes està totalment imbricada amb el tema esports, i la lluita per un tipus d'esport o un altre està allí. I ara em venia al cap a l'escola que treballava aquí al barri, que té el poliesportiu al costat, el Claró, i llavors els nens feien les activitats extraescolars allà i feien bàsquet. I clar, l'equip del Claró doncs, anava cap endavant, i llavors les normatives que feia l'equip del Claró eren molt selectives i molt exigents amb els nanos perquè fossin competitius. Llavors, des dels pares, hi havia els pares que protestaven perquè no volíem aquest tipus d'esport, sinó que volíem que els nanos, al sortir de l'escola, fessin esport, s'ho posessin bé, aprenguessin a treballar en equip, a fer activitat física, que tal. Aquesta lluita que t'estic dient en una escola, jo crec que està en tots els àmbits on hi ha esport, no? I aquí a Barcelona tenim una tradició llarga de Barcelona i voltants d'esport popular que tu en el llibre reculls, o sigui, parles del Júpiter, sí, parles de l'Europa, parles del Sant Andreu també, o sigui, hi ha tot un fil que nosaltres ens hi podem posar, o sigui, podem, de la mateixa manera que hem muntat un grup excursionista, podem muntar un equip de futbol. Imagina't lo bé que ens ho podríem arribar a passar, eh? O sigui, no, però que aquest camp de lluita hi és, no? Mira, en el cas de l'Europa, que en el teu llibre reculls tota una sèrie de qüestions que potser en plan progressistes que la recull a l'Europa, però clar, és que l'Europa neix al camp d'Engrassot i Poblet, i és una zona totalment obrera, o sigui, el camp està una temporada al carrer Indústria, el carrer Indústria es diu així perquè està tot ple de fàbriques, no? I llavors, hi ha tota aquella gent que en els anys 30, doncs la majoria eren cenetistes o d'Esquerra Republicana, que eren els socis i l'afició de l'Europa, o sigui, la meva família, per exemple, anaven tots i anaven al camp, llavors el futbol anava lligat en aquesta... Clar, aquest tipus d'ambient comunitari, que eren els mateixos que en el barri organitzaven la festa major, que estaven a la cooperativa, i entre ells jo volia comentar doncs, un que va estar a la Junta de l'Europa, que abans t'ho comentava, que es deia Navarro, que ell va ser, per exemple, capità a la columna de Ruti. I estava a la Junta de l'Europa, era soci de la cooperativa i va estar després a la resistència antifeixista i després va muntar l'Això de Veïns Camp d'Engrassot i estava de vicepresident de l'associació. O sigui, i ens transmetia aquell lligam i ell seguia amb lo del futbol. I l'home ens explicava, doncs, per exemple, quan estava esperant perquè el torturessin, que l'havien enganxat al final dels anys 40, i estaven torturant abans el Facerías, i t'explicava que era molt pitjor l'estona que estaves esperant sentint els crits que quan entraves a comissaria directament a que et torturessin. O sigui, aquest lligam de gent que ha estimat l'esport
i està tirant endavant aquest esport, no sé, a Europa per dir-ho, amb el moviment social que hi ha hagut darrere, i el cas del Júpiter, doncs, bueno, que tu reculls molt bé, era el lloc on els anarquistes guardaven les bombes, o sigui, i el, per dir-ho de manera resumida, no? O sigui que i això, doncs, no té per què deixar de ser, o sigui, per acabar, el meu avi quan estava a l'Hospital de Sant Pau, pensàvem que es moria en aquell moment, i el que em deia, diu, és que jo, per mi, el millor de la meva vida són les excursions que organitzàvem amb la cooperativa. I de la seva herència no em va deixar diners, però em va deixar tot un fotimer de fotos d'en blanc i negre, d'aquestes que no es veuen gairebé les cares, de les excursions de la cooperativa. No? Clar, aquest fil d'aquest excursionisme, d'aquest esport popular, que per ell era tan important, nosaltres ara tenim l'albada. O sigui, aquest fil segueix estant viu per sobre de l'esport com a negoci o l'esport competitiu, i és el que hem de fer créixer. I aquest està el repte, no? I potser si avui estem parlant d'això i tal, és perquè seguíem aquest tipus de repte, no? I el teu llibre té aquest sentit, no? Penso. Vale, doncs no sé. Apa, ja. Apa. No, però Xavi, també al mateix temps són exemples de lluites populars o d'aficions populars en uns àmbits molt concrets, perquè quantes de regionals, no sé què, o de clubs barrials són populars però amb grades de dretes. Sí, no? Sí, o sigui, sí, sí. De, sí, hi ha elements de masclisme, per exemple, molt d'usos. Sí. Sí, clar. I els criteris de selecció i tot. Jo he patit a l'Europa, el meu fill va estar a l'Europa des que tenia 6 anys. I als 12 va arribar i van dir, aquest equip fora, quedaran 3 d'aquest equip, d'aquest altre, d'aquest 3 de cada equip. Abans no, nadie sabe cómo lo seleccionaron. No sé. O sea, y me planteé, yo hice un artículo en el Independiente de cómo el Europa maltrata a su fútbol base. Y era bestial. Me acuerdo que mi hijo me dijo, estos son muy de derechas, ¿no, papá? Y me acuerdo otro niño que dijo, quemaremos la bandera de Europa. O sea, se sintieron maltratados, pero maltratados. O sea, cogieron nos dijeron, habíamos pagado ya la ropa para 2 años. Nos llaman de una semana para otra, en mayo, y en un vestuario de mala muerte, cuando te reciben vas ahí a la sedeta y todo, la gran familia. Y luego en un vestuario de mala muerte, bueno, de ir pasando os diremos quién entra y quién se queda y quién se va. Mi compañero iba con el culo así preto y el tipo le dice, dice, bueno, ¿y ahora qué le digo yo a mi hijo? Pues le digo, y dice, pues si quieres te digo lo que le dije yo al mío. O sea, el borreguismo está en el fútbol garrulo, de mal rollo. Está, pero por todos lados. Tú ves cómo gritan a los chavales, cómo gritan. Yo lo veo, y mis hijos van al fútbol, los dos, pero lo ves, o sea, se te cae la cara de vergüenza. Y aquí hay un terreno de conflicto. No, y lo que pasa es que se liga a lo que nos dice Luquero y a la pregunta que hacía si hay espacios de lucha, considerando que pone, pues si precisamente en esos espacios de lucha. De cambiar esas realidades desde... Bueno, yo tuve una reunión con los 3 coordinadores, me dejé la piel allí, ¿eh? Pero nada, conseguí nada, me iban a dar la mano y ya nos la daremos al final de la reunión. Y no nos la dimos. Y además, y el tipo ese me llevaba... No, porque... Digo, mira, le dije esto, a mi mujer le dijo uno esto, y estoy seguro que ha sido tú. Y el tío dice, yo no le dije a nadie nada. Y otro le dijo, dice, mira, el único que tiene hijos aquí eres tú. O sea, que... Pero... Un ambiente de maltrato, y el fútbol competitivo, quieras que no, implica un maltrato. O sea, los niños tienen que ir abandonando a medida que no corren, que no, que fuera, y da igual que sea el Martinet, que sea el tal, ¿eh? Y el club que tiene más calibre y hay otros que tienen menos, ¿eh? Pero esa cosa que es muy capitalista, está intrínseca en el deporte. Yo es que yo soy muy negativo en esto. Y me gusta que hagan deporte porque si no, aquí se morirían de asco, encerrados, ¿no? Entonces, vale, pues que vayan a jugar y se socialicen. Pero yo ya les advierto. Digo, un día te van a... Y mi hijo este año se fue, estaba a fútbol 11 y dice, mira, papá, es que nos trata fatal el entrenador. Yo me quiero ir. Está ahí jugando a fútbol sala a gusto con sus amigos y tal. Y al final la gente que es más sensible se va apartando. Pero el modelo de actividad física, el modelo de trato, etcétera, es un modelo que responde a una forma...
Yo me acuerdo cuando empecé a hacer teatro, después de haber hecho educación física, empecé a hacer teatro, la forma que hacíamos actividad física con el cuerpo, de sentirlo, de las emociones, de tal, de cual, hostia, pensaba, ¿cómo no habré hecho yo esto antes, macho? O sea, años y años con el puto rendimiento, la puta repetición, el puto competición, y la sensibilidad de la persona, ¿dónde se abre? ¿Qué actividad física tenemos para abrirnos, para relacionarnos, para tener cariño, para cooperar de verdad? Para... Eso se hace, además, la gente paseando, pues lo que tú decías. Yo no sabía que había pasado esto en aquellas Olimpiadas, que hubo gente que se puso en contra. Es muy interesante. Lo que decías, que es unas Olimpiadas paralelas, pero hubo gente que estaba en contra de las Olimpiadas estas. Sí, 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 sí. Y yo estaba en contra de las Olimpiadas aquí en Barcelona. Yo estaba con el grupo de colectivos anti-Barcelona. Porque sabía que lo que iban a hacer es eso, el deporte elitista, y no tiene nada que ver con la salud, aunque lo parezca. De totes maneres, el que fa el Luke en el seu llibre és plantejar-nos que hi ha un camp de lluita. O sigui, no dir que sigui perfecte tot, sinó que des de baix podem lluitar i que hi ha realitats. No? Aquella federació, el futbol a l'Argentina, que es va acabar amb les dictadures militars, que en principi els amos obren els equips de futbol per tindre els obreros contra l'AOS, es converteix en tot de clubs que es diuen Primero de Mayo o Libertad. O sigui, i un plan Argentina d'equips de futbol, ja, entre els anarcos es barallen, que hi ha els que diuen no, que el deporte va apartar a los obreros de la lucha, però hi ha els que diuen no, vamos a aprovechar esto para hacer piña. O sigui, aquest terreny que estem, bueno, estem, la veritat és que vam retrocedir molt. I fixeu-se que amb la tradició que tenia a Catalunya l'esport obrer i l'esport llibertari, als anys 70 no aconseguim, fem algunes excursions als Ateneus i a l'Ateneu Enciclopèdic, Monta, però no, i apareix fins als anys 2000 no apareix el ferment aquest de l'Augell, o sigui que ha costat molt, i el que passa que era possible, perquè està, i a l'espai de l'Augell no ha tocat sostre. No. O sigui, pot créixer, en poc temps pot ser el triple del que és, espero. Esperem. Però, vull dir que aquest és l'aposta nostra, no? Des d'una posició de classe i amb una posició antiautoritària, doncs és fer créixer aquests espais. Que llavors és, no sé, és a partir de que ell diu que és possible, doncs això anima. I que posa dades, no? Que posa exemples de que a vegades ho ha estat, no? Jo suposo que perquè en aquell moment jo ho vaig veure. Jo jugant un partit em vaig trencar l'astràgalo, em vaig trencar per la meitat, dos mesos sencer amb bota de guix. Tinc la sort de que jo estava treballant, contracte fixa, la baixa estava assegurada i cap problema. Si jo en aquell moment m'ho vaig pensar, jo ja arribo a ser un treballador del segle XIX, dos mesos amb un turmell trencat, que literalment no pots, o sigui, no és un dit trencat, no és un dedo del peu, no, és el turmell, no pots apujar, no pots caminar, no pots mantindre't del peu. Són dos mesos sense treballar, en aquella època no tens paro, no tens baixa, no tens res. Què va aconseguir canviar-ho? Moviment obrer. I gràcies a què? Per les lesions de les fàbriques, a les mines, no, perquè ja venien des de molt lluny. No, les lesions de l'esport. El futbol en concret, rugby també, o qualsevol altre esport, no? I això potser s'hauria de valorar en el que dèiem sempre, no? Tenim drets que a vegades ens oblidem des d'on venen. Que el de la setmana anglesa sortís de l'esport, jo crec que és, també és molt digne. És a dir, el moviment obrer va poder lluitar i després molts més països es van sumar, cosa que al final hem aconseguit, es va aconseguir ampliar el cap de setmana. I és això, o sigui, al final el moviment obrer en el seu moment tenia més consciència que ara, i menys força, es podria dir, perquè ara si volguéssim tindríem més força i van aconseguir més coses. Si volguéssim ara, també es podria fer. O sigui, ja tenim unes plataformes en alguns estadis, ja tenim propis clubs
que ja estan articulats d'aquestes maneres. O sigui, si volguéssim, l'esport i el moviment obrer podria anar més lligat del que ja es va aconseguir fa un segle i mig enrere. No sé. I respecte al llibre, que deies que era un petit tas, i hi ha opció d'ampliar-ho? T'has de trencar alguna cosa més per... No, espero que no. Vols que et trenquem alguna cosa? Espero que no, home. Ampliar-ho sempre estaria bé, perquè crec que ja et dic, el tema de com es va implicar també el rugby dintre de cada país és molt interessant, perquè el rugby a Anglaterra, i no és una cosa que ara també no m'ha donat temps a ficar-ho al llibre, perquè bueno, en realitat és actual d'ara. Des del 95 que es va professionalitzar el rugby, molts clubs van intentar professionalitzar-se i pagar, etc. Bueno, crear-se igual que el futbol, però el rugby ha fet fallida, no ha pogut. Mateix aquest any la Premier Galaxy, que és la lliga de primera divisió d'Anglaterra, tres clubs, en concret un que és el Wasp, que és campió d'Europa, han tancat, o sigui, no han arribat a Nadal, han desaparegut, val? O sigui, clar, això és com si diguéssim que a dia d'avui no, econòmicament s'han declarat en bancarrota, han tancat. No té res a veure amb la pandèmia aquests anys. No, bueno, potser la falta d'ingressos, però ells ja portaven temps que la lliga anglesa era deficitària. Bueno, doncs suposo que també hi ha la part social, que desapareix tota la base de la gent que practica la rugby, perquè vaja, jo ho sé per d'allà on soc, allà es fa rugby, perquè la influència anglesa ha estat forta. Des de Bilbo fins a Galícia era bastant forta la influència, i com que allà hi havia les mines i els miners, es practicava bastant rugby. Llavors m'imagino que a la part anglesa, en el moment que van desaparèixer també els miners, doncs els clubs que s'alimentaven més d'aquest tipus de base social, suposo que acabarien fent fallida. No, però si estàs parlant d'aquest any, any. El que passa és que... Sí, perquè això no mor al moment de... L'Amèdia ja va morir... El que passa és que a Anglaterra, al principi, el 1900, no, el 1890, el rugby també té una extinció. El rugby el coneixem, que juguen 15 jugadors contra 15, i allà a Anglaterra n'hi havia una part del nord que eren miners i industrials que tenien el seu propi club, i volien els mateixos drets que estaven guanyant els del futbol. I com que la Federació de Rugby d'Anglaterra es va tancar, va intentar fer tot el possible per evitar de que agafessin el mateix camí que el futbol, doncs es van escindir, es van separar. Això que estan començant a parlar ara a Dinamarca, que es vol sortir de la FIFA, doncs ho van fer. Pràcticament tot el nord d'Anglaterra es va marxar de la Federació Anglesa de Rugby, i van crear la seva pròpia federació. I al cap del temps, a 4 o 5 anys, com que era impossible, era inviable la reconciliació, van canviar les seves normes i van començar a crear un altre esport, que és el que se'l coneix ara com el rugby a 13, i juguen 13 jugadors. I des de llavors, aquell rugby sí era professional. Sí, cobraven els jugadors. Per això, què passava? Que per poder jugar una selecció nacional no podies jugar al rugby 13, havies de jugar al que se li deia el rugby league, no a la rugby union, eren unes guerres internes entre ells, etc. Hi havia jugadors que feien els salts d'una lliga a una altra, i bueno, però això ja és des de fa molt de temps. L'any 95, quan es professionalitza, molts equips també van tindre fallides, perquè de cop i volta els entraven ingressos que no estaven acostumats a manegar. Però en els últims 10 anys, la lliga en concret a l'anglesa, no ha volgut apostar més o pagar més o sempre fitxar més del que pots, estirar més la mà que la màniga, i al final tres equips han anat a fallida. Però això, que bueno, que al fons el capitalisme quan injecta ho podreix.
De fet, el que hem de fer és meler, doncs, no? Meler amb les llibreries de barri, sí, perquè, i no anar a comprar al Corte Inglés els llibres ni a l'Amazon. Meler amb les editorials aquestes petites, perquè aquests llibres, doncs ara tothom que no tingui el llibre l'ha de comprar, eh? O sigui que puguin viure i puguin tirar endavant i seguir publicant llibres com aquest. I després afrontar tots els camps. Vull dir, avui estem parlant d'esport, demà estarem pel matí preparant una sortida per anar a netejar les muntanyes, per la tarda tenim el cabaret poètic i musical, que ho fem a l'Ateneu Enciclopèdic, fem un mes aquí i un mes a l'Ateneu Rosa de Foc aquí a Gràcia i un altre a l'Ateneu Enciclopèdic, no? El divendres tenim els concerts de Gita Gràcia amb grups també que venen de baix i que els hi donem entrada, i que ho fem, aquests els fem a taquilla inversa pel tema aquest que estem parlant, i els dilluns, doncs perquè no només tot pot ser esport i festa i tal, ens anem a la plaça de la Vila amb un moviment que hem encetat en contra de la guerra i que en aquest moment està creixent. Estem els dilluns d'una a dues. O sigui que fixeu-vos que tenim camp per córrer i per fer esport per totes bandes, però no només físic, sinó mental i de lluita, que de fet és el que resumeix tot. Un camp de conflicte i de lluita, a l'esport n'és un. Tu què més, si vols tancar amb alguna cosa? Doncs no, bueno, jo que també sóc un enamorat de l'esport, sempre m'agrada fer-ho i jo sempre he convidat a la gent a que faci el que més li agradi, que tot sempre senta bé, ja sigui el no competitiu, ja sigui tot sempre bé i res, animar, i si no se'ls pot, dintre la grada i fer club, també fa patxó, que això, també d'això. I nosaltres, bueno, cosa que parlo una miqueta del llibre, que ho fem ara, el món del rugby, que és el Movember, que és el de deixar-nos els bigotis per conscienciar les enfermetats de càncer, de masculines i de més. I coses que és el que dic, que al final sempre es fa festa dintre del club i això ajuda i es fan causes solidàries. Moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies.